10 minuts pensant en veu alta. Avui anem a parlar de per què sempre m'he de comparar i perdó el meu modelito perquè m'acaba de dutxar, però és just quan m'he començat a parar a pensar sobre això i justament crec que aquests capítols, ho vaig dir al principi, són per a ja no desofegar-me, que també, sinó per fer-nos recapacitar de certes coses, i crec que no es pot recapacitar quan t'obligues a pensar-ho, sinó que ha de ser en el moment en què dius, ostres, avui m'ha passat això, no? I si t'obligues, a mi me passa moltes vegades que abans dia, totes les nits me poso a escriure a tal hora i me faig un diari, no m'eixia natural, i després llegia el que escrivia i dia, menuda merda, i potser havia estat hores pensant per una única frase. En canvi, el dia que sí que t'is, el dia que ho sents de veritat, hòstia, és una puta artista. I per això crec que és tan important realment parlar les coses quan de veritat les sents. I de fet, no us vaig a mentir, el tercer capítol crec que és, el vaig gravar el mateix dia que el segon, perquè aquest dia necessitava com parlar de dos temes diferents i a lo millor el segon dia no necessitava parlar de res. Llavors, no sé, això també és la realitat sense filtres al 100%, el admetre que bueno, que potser este vídeo està gravat un dia que no és el que penseu o que igual, jo que sé. Però això no és com l'important, sinó el tema en si, i és que hem anat a la neu, vale? Veureu un vlog, no sé quan el veureu perquè és veritat que com vaig gravant i vaig publicant se m'enraredeix, no sé, que a lo millor el vlog que jo pense que vaig ser la setmana que ve és dins de 4 setmanes perquè ja tinc 4 vlogs editats, no? Però bueno, no passa res, ja el veureu, està molt xulo, és un format completament diferent i mon pare és una persona que adora esquiar, se li dona molt bé, tot i que també és molt negatiu en ell mateixa i és una cosa que també parlarem en algun capítol. Li costa com molt acceptar que fa les coses molt bé i jo sempre ho he dit, que per mi esquia brutal. Que claro, jo li diria, per mi eres un professional, i ell me deia que no, i li diria, bueno, pues al costat meu sí, i ell me deia, bueno, al costat teu igual, i jo, pues ja està, accepta-ho. Claro, jo entenc que ella potser se compara en un campeón del món, no? Però, joder, no sé, jo en el ballet, per exemple, no vaig a considerar-me un professional, però sí que puc dir que tinc un nivell, porte un temps fent-ho. Per què no puc acceptar que tinc un nivell quan porte un temps estudiant-ho i un temps dedicant la meva vida a això i dedicant moltes hores del meu dia a dia a això, no? Ui, quina xepa més per ahí darrere. Bueno, la qüestió que això, que per mi ell és un professional, tot i que ho negue 50.000 vegades, perquè de vegades, això crec que ho vaig dir ahir, els pitjors haters som nosaltres mateixes, no? La qüestió que, bueno, nosaltres en família, ma mare no esquia perquè, no sé si ho sabeu, però té unes hèrnies i quan jo vaig néixer, crec que va ser, també se li va ficar pitjor l'esquena i tal, i bueno, es fica en perill i no li havia vist i la comprem perfectament. Llavors, abans sí que anàvem els 4, ma mare se quedava llegint i nosaltres 3 anàvem a esquiar. Meu germà feia snow, sempre ha fet snow. I últimament pues, havíem estat com 2-3 anys sense anar, que perfecto. Crec que m'estan cridant. Bueno, pues crec que ja no m'estan cridant. No sé, no m'entera molt bé de què ha passat. La qüestió que això, que nosaltres solíem anar sempre a la neu una vegada a l'any, tampoc us penseu que som així rics, que no ho som. La qüestió que durant un temps no vam anar i se veu que perfecto, perquè segons mos ha contat avui el meu germà, havien pujat molt els preus 6 anys i ara han tornat a baixar i portem 2-3 anys tornant a anar. Claro, jo no tinc nivell, o sigui, jo vaig esquiar una vegada a l'any, vull dir-te, el nivell que tinc és bàsic de pel matí pues, he de recordar les coses i per la vesprada ja m'enganxe i puc fer més coses, però prou, o sigui, no me veuràs a mi en una negra. I després, mon pare, pues, al final és una persona que és molt, o sigui, té molt de companyerisme, llavors, tot i que potser ell se ficaria en una rotxa de primeres, sempre està com pendent de que nosaltres estiguem bé, que estiguem a gust, no sé què. De fet, avui ha hagut un moment que mos ha dit, voleu que anem per esta rotxa? I el meu germà li ha dit, nanai. I m'ho demana per una blava i ja està, o sigui. Però no és típica persona que diu, no, pues jo faig el que jo vulgui i tu ja t'apanyaràs, no? La veritat que és brutal el companyerisme que té. Però bueno, que me'n vaig de les línies i me queden 5 minuts per parlar. Volia centralitzar-me més en el fet de que al final, quan tu vas a una pista d'esquí, trobes molts companys, no? Trobes molta gent esquiant.
trobes moltes edats, gent de tots tipus, bueno, tot, joder, només la paraula, de tots els gèneres, no? Pues, no sé. I moltes vegades ens comparem, no? I diem, hòstia, esta xiqueta que tindrà 8 anys ho fa superbé i jo me sent que ho faig com el cul. O, buah, esta persona va brutal i jo que vinc, no sé, o sigui, com que sempre estem pensant que ho fem mal perquè n'hi ha una persona que ho fa millor. I crec que no som conscients o no ens parem a pensar de lo millor la vida diferent. Pues jo ara mateixa ho estic dient, nosaltres anem una vegada a l'any, a lo millor aquesta persona en la que jo m'estic comparant porta una setmana anant seguida, no? És com, no sé si vos passa, però mira, vaig a ficar un exemple més fàcil, la guitarra. Imagina que tu toquis la guitarra una vegada a l'any, un dia a l'any. No té 24 hores, 2 hores al dia, una vegada a l'any. Hòstia, jo crec que l'any següent, quan vaig a tocar-la, no te'n recordes ni de lo que vas aprendre l'any anterior, no? Doncs, joder, com te vas a comparar amb una persona que toca tots els dies, no? Llavors jo crec que en totes les disciplines passa un poc igual. A mi en el ballet me passa. Quan potser vaig a veure una obra i veig una tia que fa en les puntes, que són les sabates estes que te fiques aixina, uns passos increïbles, no sé què, me compare i dic, hòstia, sóc una panoli, que mal m'eix, no? Però no és això, és que jo puntes actualment no en faig, me fan mal, o sigui, de fet, en el concert jo no dono puntes perquè no estic especialitzada en això i no passa res, però no m'he de comparar i dir, buah, que mal ho faig. No és que ho faig a mal, és que realment no m'estic preparant per a això. Si jo millor dedicar a les mateixes hores que aquesta persona dedica a això, jo podria arribar a això, però no les dedique. Llavors jo crec que, una, no ens hem de comparar, però dos, si ens comparem, hòstia, comparem-nos en alguna persona igual, és a dir, en una persona que, com tu, ho fa una vegada a l'any, no? O ja no en això, si potser, jo què sé, en els estudis moltes vegades ens comparem en algú. Jo sempre m'he comparat i jo era una persona que, ho he dit diverses voltes, jo feia l'elemental de música, l'elemental de dansa, a la vegada feia, o sigui, anava a classe, anava als scouts, anava a l'anglès, a un munt de coses, no? Claro, no era la mateixa la meva vida que el xiquet al costat, que l'únic que feia era anar a classe. Claro, aquesta persona traia un 10, però és que jo traia un 9,5 i m'estava comparant en això i me sentia inútil per treure un 9,5 i era com te pots sentir inútil quan tu estàs fent una barbaritat de coses i aquesta persona únicament s'està dedicant a això? Ostres, trist me pareixeria, però trist me pareixeria que únicament dedicant-te a una cosa no podràs donar el teu 100%, perquè tens moltes hores, tens moltes coses a fer i tal. També anem a afegir un asterisco molt important, bueno, per a mi és molt important, que és la seva vida personal. És a dir, crec que tampoc, si no saps com està mentalment, si, per exemple, jo en el TCA vaig deixar de fer tot i potser algú podria dir, hòstia, si l'únic que fa és vindre a classe i anar a caminar perquè collons no està provant. Claro, n'hi ha que passar-se a pensar i dir, la seva situació actualment és de puta merda, no? Llavors, que no sé, que moltes vegades ens comparem, tio, i no te pots comparar en qualsevol persona. Jo, el primer consell que dono és que no te compares, però és que sé que ho anem a fer perquè és un instint que tenim els humans i crec que tot el món se compara en algú sempre portant una peça de roba o el que sigui, o quan anem a comprar i diem, hòstia, és que això el maniquí li quedava superbé i a mi me queda com el cul. No, loco, teniu cossos diferents, el maniquí és fals i tu eres un cos real, un cos que un dia s'alça en la regla i té la panxa plena, un cos que menja una hamburguesa i de repente se li plena i quan cague se li va a buidar. No sé, o sigui, estan xillant per ahí, perquè no s'escolten el vídeo, que no te pots comparar en qualsevol cosa, menys en un maniquí que és fals, però les persones tampoc, perquè cada un porta una vida, porta unes situacions, fa unes coses, fa unes altres, té uns diners o uns altres. Per exemple, jo en els cossos, una cosa que veig superimportant en no comparar-se és el fet de que n'hi ha molta gent que s'opera i no ho diu, n'hi ha molta gent operada dels pits, operada del cul, operada de l'abdomen, operada de no sé què, i dius, hòstia, és que prima i no fa res, és que no sé què, o és que menja com el cul i és un palo. Carinyo, constitució. O sigui, n'hi ha gent que tu veus els seus pares i són aixina, i la persona menja com el cul. Jo preferís que estar sana i a lo millor un poc més gorda, però almenys sé que jo menge bé, faig esport i estic bé. I la persona a lo millor li fan una analítica i té tot per el cul, per molt que tinga un cos que digues idíl·lico, no? Això no és el correcte. El correcte realment és estar saludable i, no sé, mos fiquem en metes que són les que mos han venut per tots els llocs que no són les reals. Així que
missatge d'avui, no te compares, i si te compares, compara't en algú del teu mateix nivell, però mateix nivell en tot, no únicament en X. Hi ha molts factors que influeixen en aquest futur o en aquest resultat. Mos veiem demà.